Marcar goles es importante. Salvar vida lo es mucho más. Protege tu salud y la de los demás. A Hyundai no ens limitem a dur-te del punt A al B. Et fem anar del present al futur. De la conducció elèctrica de gran autonomia a la tecnologia més innovadora i la llibertat de poder volar. El progrés pot arribar de moltes maneres, però a l'univers Hyundai totes tenen un únic propòsit. Potenciar el teu món. A Tortosa, Abelló Autotec. Concessionari oficial Hyundai per les Terres de l'Ebre. Comercial Arques. Ferreteria, revestiments i paviments, sanitaris, mobles de bany, complements i molt més. Comercial Arques. Celebra els teus esdeveniments amb el càtering Els Quatre Fogons. Demana allà el teu pressupost. Per a més informació, truca al 660 22 61 67 o al 660 22 61 28. Trobareu al polígon industrial L'Oriola, carrer Tàmesi, número 1 d'Amposta. Mayo Consultors. Equip d'economistes, advocats i auditors. Més de 35 anys aportant tranquil·litat als nostres clients. Molt bona tarda. Ahir va acabar la competició pel que fa a la segona catalana i ja coneixem el campió, que és la Sénia. Felicitem al conjunt senyent, com ja van fer-ho ahir des del camp de futbol de la Sénia quan van fer la transmissió del partit. Abans de veure els resultats i la classificació d'esta última jornada, presentem ja els convidats, els protagonistes. Albert Bel, que és el míster de la Sénia. Albert, molt bona tarda. Bona tarda, Michel. Quin lío que has muntat, Albert. Bueno, però és un lío bonic, eh? És un lío molt bonic, és un lío que, hòstia, tots recordarem d'aquí molts anys i tots ens ho emportem ja per a nosaltres, no? Déu-n'hi-do, quines emocions se van viure. Sí, sí, la veritat és que ahir va ser un dia, encara ara, a hores d'ara, encara gestionant aquestes emocions, va ser un dia amb molta tensió, però al final va acabar bé i, hòstia, i viure el que vam viure ahir al camp de la Sénia va ser molt bonic, envoltats d'amics, de familiars, de pràcticament tot el poble que va venir de Voremos, i aconseguir una cosa que no s'havia aconseguit mai, la veritat és que és molt bonic, i fer feliç a tanta gent, sobretot. I l'ambient que hi havia. Sí, sí. Segons han comentat este matí la junta directiva, penso que estaven sobre les 1.200 persones. Sí, un ambientàs, l'agrada, te giraves i la veritat és que feia preciós la grada i voltant tot el camp. La veritat és que és un goig jugar en aquestes condicions i en aquest ambient, i molt contents. Quedar campió d'un grup tan competitiu com este té molt mèrit i una suma de molts factors. Sí, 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 és un equip, és intentar l'objectiu meu com a entrenador i del cos tècnic que formen part. Des del minut zero és fer un equip, i l'objectiu sempre és fer l'equip, i tots intentem ficar el nostre granet de sorra perquè això funcioni. I a partir d'aquí penso que s'ha fet molt bé la feina per part de tots, i quan se fa per part de tothom molt bé la feina, doncs surten els resultats. I la veritat és que esta vegada han sortit uns resultats magnífics, magnífics. Era un equip modest, entre cometes, com és la Sénia. Roberto Márquez, molt bona tarda. Bona tarda, Michel. Com ho portes? Molt bé. Molt bé. La veritat és que és una mescla de sentiments i de sensacions una mica inexplicable, perquè és guanyar la Lliga, però és que és guanyar la Lliga en l'equip del teu poble, sent la gran majoria de jugadors de la casa, i és que no podem expressar la felicitat. Jo crec que encara no som conscients de lo que han fet. Uns dies per assimilar-ho. Sí, sí, sí. Però com comentàvem amb Albert, no, l'ambient
l'ambient que hi havia al camp, bé, una festa de tot un poble. Avui ho parlava amb una companya de faena que dius que, claro, pels xiquets i això és com a... com, és millor que inclús que... dius, és que és millor que com si guanyés el Barça. Vull dir, perquè ho celebres i tal, però poder celebrar que guanya el teu equip, que guanya el teu poble, que, i poder compartir-ho, al final la invasió de camp, celebrar-ho amb els jugadors, les fotos, això és... no se pot descriure. Vull dir, és, al final sí que és tot un poble, és les famílies, els amics, la gent que té bé. Ahir al futbol hi havia molta gent que ni és futbolera, ni havien vingut mai al futbol. Un es pot voler la grada que una animalada. Albert, si fem una cronologia des de l'inici, quan comença tot? Quan Albert s'incorpora a la Sénia, un equip que venia de 2 anys de patir el que no està escrit per salvar-se. Llavors és el minut zero. Des de llavors comença la evolució d'un equip, vas dir la setmana passada, que estava planificat per a salvar la categoria. Quan creus que arriba el moment en què l'equip s'adapta i que l'equip pot anar més, pot arribar a fer un salt de qualitat com el que realment ha acabat fent? Jo penso que l'objectiu era, sobretot la primera volta, medir-nos contra els rivals i veure la capacitat que teníem per a competir-los. I en base al nostre nivell de competitivitat, veure, veritablement, no coneixíem tampoc rendiment de cada equip, coneixíem noms, però tampoc no sabíem exactament el nostre nivell de competitivitat quin seria. Però vam veure que al final de pràcticament de la primera volta, exceptuant un partit al camp del Vilaseca en el qual no vam ni competir, que va ser, penso que ha sigut el nostre pitjor partit de la temporada, la resta de partits estàvem en disposició de poder-me'ls emportar i petits detalls feien que me'ls emportéssim o que no me'ls emportéssim. I vam començar a creure-nos-ho. I juntament amb això, jo penso que l'equip a la segona volta ha fet una progressió molt gran, una evolució com a equip. Jo penso que els conceptes que hem anat treballant han anat sortint i hi ha hagut un creixement, penso, a nivell col·lectiu i també a nivell individual, però sobretot a partir de la col·lectivitat. I penso que això la segona volta s'ha notat. Penso que, no sé, este matí mirava números i pot ser dels últims 22-23 partits, penso que només hem tingut 2 derrotes. I a la segona volta penso que l'equip només ha perdut un partit a casa contra el Jesús i Maria, si no recordo malament. Veus que hi ha hagut una evolució, una progressió, i veus que l'equip ha competit. I sobretot, doncs, bueno, fora de casa l'equip ha estat en un nivell excepcional. I a casa també, perquè penso que el que resultats no mos han marcat o no mos han donat a casa, penso que les sensacions sí que han sigut així. I penso que els aficionats que han vingut a veure-mos al camp sí que m'han empatat molt a casa, però sensacions d'empat, doncs ja hem tingut 9 empats. Penso que d'estos 9 empats, la sensació de que has fet mèrits per a guanyar en la majoria d'estos 9 empats, jo penso que les sensacions eren estes. I nosaltres ho veiem i ho sabíem, que s'estava treballant bé, però bueno, el futbol ja sabem com és, no? Que petits detalls marcaven poder-te emportar o no aquell partit. I fora de casa, doncs, en canvi, doncs, sí que d'alguna manera ens han sortit molt millor les coses a nivell de sensacions, també en les mateixes, però a nivell de resultat. I sobretot és això, jo penso que és a partir de la que s'acaba la primera volta que veiem, senyors, estem al nivell, podem competir contra qualsevol i comencem ja a pujar aquest nivell d'autoexigència i pugem el nivell d'intensitat dels entrenaments, nivell de concentració, i aquí ha d'aparèixer el creixement com a equip. I penso que ha aparegut. I a partir d'aquí, doncs a partir d'això, ja remarco, no? Apareixen els rendiments individuals, que, bueno, que jugadors que a principi o que a 3 temporades no havien rendit, penso, de la manera que han rendit enguany, doncs, bueno, tot ajuda, no? I penso que hem aconseguit molt bons nivells individuals a partir d'esta col·lectivitat. O sigui, hi ha una bona planificació que ha donat molt bons resultats i amb les incorporacions que s'han fet, com tu bé dius, no només s'ha guanyat a nivell individual, sinó a nivell col·lectiu. Exacte. Nosaltres també, com tu dius, des del minut zero, quan fitxo per la Sénia, mirem i analitzem la plantilla i anem a buscar el que veritablement pensàvem que ens feia falta per a intentar equilibrar aquell equip. I ho aconseguim. Penso que les incorporacions de David Callarissa, d'Ivan Escala, de Teo, bueno, no em vull deixar ningú, no? Però vull dir, vam tocar exactament allí, el Muni també mos ha aportat moltíssim, la veritat és que hem tocat, penso, a potser les mancances que podia tindre aquell equip.
i hem aconseguit sobretot el més important, jo penso que hem aconseguit ser molt competitius i treballar com un equip, perquè és que si no treballes com un equip és impossible aconseguir els resultats que hem aconseguit. Roberto, quan ho va veure que es podia? A l'inici de la segona volta va ser quan potser vam començar el que comentava Albert, de dir, hem pogut competir contra tots, menys contra Vilaseca allí a casa seva, i de dir, pues, si veritablement hem pogut competir contra tots i hem tret bons resultats, partit a partit, sense marcar-te l'objectiu de ni de l'ascens, ni de la promoció, ni res, però dir, bueno, anem a competir una miqueta més, anem a pujar una miqueta al nivell, i llavors tant podem arribar. Vull dir, tampoc... I així ha anat, en Roberto, que revoluciona els partits. Ha estat a la banqueta i quan surt ha marcat, molt mèrit, també. Sí, sí. Segurament altres setmanes m'has sentit parlar del moment Roberto, no? El moment, sí. Nosaltres, a nivell de cos tècnic, hem fet moltes jornades, hem analitzat sobretot la situació de Roberto, perquè bueno, físicament també hi ha hagut jornades en les quals pues, físicament tampoc no ha estat al 100%, i havíem d'apostar en els moments en què nosaltres consideràvem que ell podia marcar les diferències, o nosaltres ens podíem beneficiar sobretot del seu desplegament físic, del fet de poder fixar centrals, del fet de poder anar a l'espai, del fet de tindre una miqueta més de punts en atac i no tant de control de partit. Bueno, i penso que això ha sigut, vull dir, el rendiment que ens ha donat ha sigut espectacular i en una humilitat... Bueno, ha tirat del carro el moment Roberto. Ja queda per a la història. Sí. Home, ja fa uns anys que jugues i en guany estaves molt implicat, eh? Sí, implicació i confiança. I l'entrenador confiava en mi, els companys trobo que confiaven en mi i respondre a les exigències. Jo recordo un partit amb el Ramon Lesvitem que es va jugar entre setmana, que estava al marcador ajustat i quan ja tenia pilota l'Àngel porter de... La consigna era directa a Roberto, que ell se la buscarà, i se la buscava, i la trobava. Curiós, eh? Sí, sí, sí. Bueno, en cada partit hi havia moments en què sabies que Roberto era una arma molt important per a decantar partits. Hi havia fases de maduració d'aquests partits i hi havia fases en què el partit s'havia de trencar. I en les fases en què nosaltres volíem que es trenqués aquest partit, pues en aquest cas apostàvem per a Roberto. Des de la cronologia, avança la segona volta, ja s'arriba a les últimes jornades i la Serenia, que està allí dalt, ja suporta la pressió, perquè no és fàcil. Ha d'haver molta maduresa per afrontar partits amb molta exigència, que has de guanyar per estar allí dalt, per seguir allí dalt, i l'equip ha tingut aquesta maduresa assegut a afrontar aquests partits. Sí, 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 sobretot aquesta última fase que em penso que hem encadenat les últimes 5 jornades, 6 en les quals anàvem co-líders en lo Camarles. Sí que ens fiquem líders, la primera vegada que ens fiquem líders, bueno, és la primera jornada contra el Just Catalunya, en la qual penso que l'equip guanyem 6-1, però després està el dia del Cubelles, en el qual guanyem 4-1 el dia del Cubelles, que ens fiquem líders. La jornada següent anem al camp de l'Hospitalet i fem segurament un dels pitjors partits. Potser ho vaig fer pagar en la sensació que era la primera jornada en la qual nosaltres anàvem allí a defensar el liderat. I l'equip vam estar molt feixuc, l'Hospitalet també un ambient enrarit pel que va passar també el partit d'anada. Bueno, va ser un partit una mica estrany i pues, no vam jugar bé, vam treure un empat al final, però no mereixíem massa. Però després jo penso que aquell partit va fer un clic l'equip i sabíem que hòstia, estàvem allà dalt i que no havíem respost de la manera que havíem d'haver respost, no? Després del bon treball que estava fent l'equip. I penso que després ja les últimes 5 jornades en les quals l'equip ja va contra el Camp Joliu, que vam empatar, que va ser la jornada que el Camarles va perdre a casa contra la Gandesa 1-2, que vam recuperar el liderat, penso que després ja hem encadenat bueno, d'alguna manera les 4 o 5 partits seguits en els quals pues, hem jugat d'alguna manera en esta pressió, i penso que l'equip va aprendre del dia de l'Hospitalet i ha sabut gestionar-ho adequadament i sabent que no poder treure els 3 punts una jornada mos tirava fora inclús de les places de promoció, i això penso que ho hem gestionat molt bé. I dins dels partits claus que es poden considerar, el de Cambrils era una final anticipada. Sí. Aconseguir partit. Aquella victòria, com vam dir el dilluns passat, era una victòria de campió. Sí, penso que el Cambrils
No te diria que fem el millor partit de la temporada, però un dels millors partits de la temporada a nivell de serietat defensiva, a nivell d'ajudes, a nivell de solidaritat, a nivell d'ordre, a nivell de saber gestionar els tempos de partit de quan mos tocava. Jo penso que l'equip al camp del Cambrils, bueno, jo surto del partit de Cambrils sabent que tenia la sensació que l'equip seria campió. Seria campió, és així, Roberto. Un partit determinant. Sí. Però quan parles de pressió, jo trobo que més que, ho vaig dir l'altra vegada que vaig dir el programa, més que pressió és il·lusió. És il·lusió perquè pressió potser teníem més l'any passat, els que continuàvem. Pressió de que si perdies te n'anaves a tercera catalana. I així hem estat un munt de partits, traient-los fins que ens vam salvar. Enguany era il·lusió i era disfrutar el moment. I estem allà dalt, ho hem aconseguit en un esforç, en treball, anem a continuar, no anem a deixar-ho caure per petits detalls, per no ficar la cama, per no ficar ganes, que si després la pilota entra o no entra, doncs bueno, però nosaltres ens ho havíem de deixar tot. I això és il·lusió, no és... Sí, el que passa que l'exigència acaba sent màxima per molt que ho afrontes com un premi, segons el que tu expliques, no? Una situació que cal disfrutar-la més que patir per ella. En tot cas, és una exigència la que teniu també de guanyar cada setmana. Bueno, és que exigència no ens exige ningú guanyar. Pressió, jo potser vaig detectar que hi havia una miqueta de pressió, una miqueta de nervis, esta setmana abans del partit de Gandesa, al vestidor quan ens canviàvem. Antes, no ves allò de que la gent estava callada, no. Hi havia alegria, hi havia... Hasta el partit de Gandesa. Gandesa, antes, quan ens canviàvem allà el vestidor, sí que notaves que era un partit important, que era... La gent no van ficar música, quasi, vull dir, estàvem callats, estàvem tots mirant en terra, nerviosos, però hasta llavors no... Els entrenos eren alegres, no... Bueno, segur sempre, però vull dir, no ves que estàvem nerviosos o que teníem aquella pressió de guanyar per ser campions. No? Que era més a disfrutar-ho que no... I s'arriba a l'última jornada. La setmana ha sigut complicada? O va ser-ho, vaja? Setmana s'ha fet molt llarga. Ha fet molt llarga, perquè és que de moment ens van ficar el partit en diumenge a les 6 de la tarda. Vull dir que... Cap de setmana llarg. Cap de setmana llarg, moltes emocions, moltes ganes que arribés, molta mobilització de molta gent, molta il·lusió per part de molta gent, i se va fer llarg la nit del divendres, sobretot, se va fer llarg la nit del dissabte, se va fer molt llarg el dia del diumenge, però bueno, ja estem a dilluns i per sort ho hem aconseguit. Va bé, seguint en la cronologia, abans del partit, és una situació molt emotiva. Jo estava a la banqueta que prenia notes de les alineacions i vaig començar a veure desfilar gent cap als vestidors i eren familiars, pares, mares, nòvies, dels jugadors, del cos tècnic, entenc que també. I era una sorpresa, Albert. Una sorpresa que... No vaig decidir no gravar-la ni preguntar-ho perquè considerava que era un moment molt, molt íntim, molt particular. Va servir de molt. Jo crec que sí. Volíem sobretot fer este detall als jugadors. S'ho mereixien. La temporada ha sigut excel·lent, independentment del que passés ahir al partit. I volíem que estos últims minuts abans de sortir al camp, que ho poguessin compartir les seues famílies, que poguessin tindre este últim xute d'energia, esta última abraçada d'una mare, d'una germana, d'una parella, perquè al cap i a la fi són el motiu pel qual segurament estem jugant tots allí, o estem entrenant, o estem perdent i invertint moltíssimes hores de les nostres vides. I els que viuen el dia a dia. Exacte. Quan estàs de mal humor. I són els que aguanten quan un dia has sigut suplent, quan un dia no has jugat, quan un dia has perdut, o quan un dia... te penses que ets el millor perquè vens de fer 3 gols i te diuen calma, que només has fet 3 gols avui i la setmana que ve torna a bon partit. I són els que al cap i a la fi, que és el que els vaig intentar dir a la xerrada, són els que d'alguna manera des que eren xicotets els van portar al camp de futbol i que segurament gràcies a ells van poder viure moments com els que van viure ahir. Després a calentar i comença el partit, un partit que ja vam oferir ahir en diferit. I del que anem a veure un reportatge, Simona, quan puguis, el reportatge del partit entre la Sénia i el Gandesa, amb un gran ambient al municipal, i la Sénia que va sortir amb la idea molt clara, sent dominador, obrint el camp d'un costat a l'altre, i
intentant trobar els espais, recuperant a més amb la seva pressió, recuperant d'immediat la pilota quan la perdia. Albert, mentre veiem aquesta jugada que va ser en polèmica, la mano de Dios de Callarissa, la centrada, és el que comentava, no? D'esquerra a dreta, mobilitat, amplitud i centrades per a poder trobar rematada. Aquí ja centrada, ja rematada. Jo la veritat és que al camp no ho vaig veure. Inclús amb la imatge de televisió em costa, però sí, si et fixes bé, sí que és cert que Callarissa aixeca la mà esquerra, ho fa molt bé, eh? Ho fa molt bé, perquè jo crec que l'àrbitre, que aquí amonesta Callarissa, jo crec que l'àrbitre ni l'assistent ho van veure, eh? Penso que no ho van veure, la centrada, i Callarissa, fixeu la mà esquerra, com és la mano de Dios famosa de Diego Armando Maradona, igual, l'àrbitre que va encertar, jo no sé si ho va veure, tinc la sensació de que va tenir dubtes, però va encertar i va mostrar la groga. A veure, el que comentàvem, pressió, recuperava la Sénia molt prop de l'àrea rival i així va generar nombroses ocasions. Joan, porter de l'Holandesa, va estar excepcional durant la primera part, que va ser quan va jugar. Sí, sí, sí. Era... ja, és el que vam treballar al llarg de tota la setmana. Ens esperàvem un Gandesa en blocs mitjos baixos i havíem de circular de costat a costat per a intentar trobar aquestes situacions en banda i sobretot treure'ls de zona per a buscar generar espais per dins. I sobretot carregar àrea, i per això doncs, vam apostar per un perfil com ara Roberto per a d'alguna manera fixar els centrals i, bueno, i buscar la velocitat de Pepió i de David per les bandes i bueno, penso que bueno, les sensacions i el joc que aconseguim. Una altra cosa és després a nivell de finalització, que això ja és una altra història. Hi ha d'emocions, faltava també la calma suficient, no?, per a poder resoldre, però l'equip estava fent les coses molt bé, tenint en compte totes les emocions que havien acumulades en aquesta jornada. El Roberto estava arribant, però faltava culminar. Sí, a casa no tenim aquesta facilitat per a fer gols, sobretot a les primeres parts, és com si tinguéssim aquesta pressió que dies antes, no?, de jugar a casa, però bueno, després a la segona part ja veuràs també que també falla, va ser un partit que vam tindre moltíssimes ocasions, però ens va faltar tindre aquesta sort del gol. Mira, aquí hi ha una que aporta sí. Buida quasi. Les emocions, sí, sí. Roberto, que mai falla, ahir va fallar aquí, en aquesta jugada, però no ho faria en la següent. Seguim veient, el que parlem, el Gandesa en un bloc molt baix, un Gandesa que es va presentar molt minvat per les baixes, per diversos motius, i que va haver de cedir metres i de replegar-se intentant, com deia, pues, jugar amb un bloc més baix. El que passa que el problema per a mi del Gandesa és que no tancava al centre ni a Marc ni a Gasparín, que clar, va poder amb comoditat desplaçar a l'esquena, no? I així va generar més ocasions el conjunt senyenc, que s'avançava en el marcador en este gol de Roberto, el que deia, i Gasparín, que pot controlar, pot orientar, té temps per a fer-ho, li fica la pilota a Roberto, que trenca en ruptura, és sensacional com ho fa. Els trencaments en ruptura a l'espai són molt bèsties i sap aprofitar-los, i aquí aconseguia l'1-0. Aquí veiem l'acció repetida, com trenca Roberto, com fica el cos i acaba creuant l'esferi. Que era l'1-0 que donava tranquil·litat a Roberto? Sí, sí, perquè personalment després de fallar la de antes, doncs ja respires una mica, però sí, a l'equip li va donar esta tranquil·litat i esta calma per a saber que tenies gran part de la feina feta, de posar-te per davant, de que no sortiguessin estos nervis, este ai, de si mos marquen o si no marquem. I vam passar a ser encara més dominadors, tenint més opcions, però sense tindre esta pressa per arribar. No es va desesperar l'equip, això sí. era important. Marc i Aixa, eren moments de molt de domini de la Sénia, que estava tenia el partit controlat, no obstant l'1-0 era un resultat incert. Sí, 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 per això volíem, no?, intentar fer el segon i bueno, ho vam intentar, la veritat, d'ocasions vam tindre, però no va entrar, però bueno, després també ens van generar poc, crec, i ho vam saber defensar i vam poder aconseguir. Vam saber gestionar-ho, veiem aquesta acció repetida, Adrià del Gandesa que s'anticipa i toca pilota, però arrisca, sí, sí, en la pilota dividida. I és que clar, és un cúmul de circumstàncies, no? Els que fan que un equip sigui campió, molt bona porteria, bona línia defensiva, després al centre del camp tindre passadors com els que disposa la Sénia, tant Maria Ixà com Gasparín,
Són, jo diria que dels millors de la categoria. I tenim un jugador que fa una labor sorda que no sembla que estigui, que és Ivan Scala, però de capital importància per a l'equip. Déu-n'hi-do. Segona meitat. Ja va poder introduir canvis el Gandesa, per qüestions personals, Ripoll i Dilla van estar a la banqueta al primer temps. No va inquietar el Gandesa, però ja va fer algo més de sensació. I sobretot els primers 10-15 minuts, Albert, la senya va seguir dominant, però ja li va costar un pelet més, tot i gaudir d'arribades com esta. Sí, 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 pot ser el Gandesa la segona part va pujar una miqueta les línies, va buscar generar alguna situació, però la veritat és que llavors també vam, d'alguna manera vam parlar a la mitja part, no?, de que, escolta, que si fèiem un passet atrás nosaltres, anàvem 1-0 i que era el moment de juntar línies, el moment de juntar l'equip i que intentéssim deixar-nos-ho tot i que intentaríem refrescar l'equip de cara a la segona part en nous jugadors per a intentar trobar el nostre moment. I penso que així va ser. Vull dir, el Gandesa sí que és cert que va intentar avançar línies, però no apenes va generar. I nosaltres vam continuar tenint ocasions per a... En els minuts torna a tenir ocasions molt clares. La Sénia, hem vist esta de Calladissa, una bona volea, pilota que surt per poc a l'esquerra de la porteria de Miqui, que va ser el porter del Gandesa al segon temps. Jo continuo dient que el partit estava molt dominat per la Sénia, però l'1-0... Perillós. Comportava tremolós, Sí, sí. Molt perillós. Un córner, una falta, un rebot, podia suposar... Una transició, i sabíem que el Gandesa en transicions ofensives era un bon equip i sabíem que mos podien enganxar en gent com Dilla, que és molt ràpida davant, en Gumi que pogués aixecar el cap i que pogués ficar la piloteta a l'espai. Una altra ocasió molt clara, trencant molt bé Marc, telegrafies molt, no?, buscant el pal llarg. Sí, sí, volia pegar-li així dur per baix, no?, però li vaig pegar malament i em va sortir centrada. Bueno, aquí ja intervé també l'ànsia d'aconseguir el gol, no?, les emocions que comentàvem, i el Gandesa que ho va intentar però no va poder crear perill. A més, amb els minuts el partit es fracturava, veiem la defensa del Gandesa de molt enrere, la Sénia que trobava espais, una altra oportunitat claríssima del killer, del pitxitxi històric de la Sénia de Callarissa, que déu-n'hi-do com s'ha aplicat, amb quina maduresa, un gran Callarissa esta temporada. Ocasions que anaven passant, Roberto, i no arribava al segon gol. No, mos costava, és el que estem parlant, que mos costava fer el segon i teníem esta sensació de que si no matàvem el partit podríem acabar pagant el final, Perquè... Es podia... I te quedes encara de tonto. Podia pagar, i una altra opció, obrir molt bé Gasparín a banda dreta, on Albert fa una incursió, la pilota que es passeja per davant de la porteria. Eren moments d'angoixa. Guillermo Pamplona, que va fer la transmissió al meu costat, estava ja molt neguitós, patint moltíssim perquè no es produïa el 2-0. Aquí tampoc. La pilota surt per poc fora. Albert, jo en aquell moment jo recordo que estaves demanant a l'afició que pogués recolzar l'equip, una altra opció ara de Narcís, i ja faltava un pelet més de contundència. Estaven existint moltes ocasions i en esta en concret, sense ser perillosa, però és una autopassada de Josep, hagués pogut crear perill el conjunt Gandesa. Una altra oportunitat amb un gol, jo crec que s'equivoca l'assistent. Si ho veiem, jo crec que necessitaríem les línies ben marcades, la imatge congelada, pot comprovar-se com... Albert, de fet, quan acaba el partit m'ho diu, que no és fora d'això. No, és que per la imatge fa tota la sensació que no. Però l'assistent va aixecar la bandera i aquí sí que s'acaba el partit, s'acaba el patiment i ve la emoció. Suposo que és molt difícil que et passin coses pel cap en aquell moment, Albert. Fuà, són moments únics, no? Que se viuen molt poquetes vegades de la vida i són moments per a disfrutar. I pel cap, doncs, bueno, te passa una il·lusió i una emoció tremenda i una alegria molt bèstia. I són moments per a viure'ls i per a disfrutar-los. I sobretot, doncs, en la nostra afició, en els nostres amics, en la nostra família i en tots els que han fet partícip a això. És molt gran el que ha fet la Sénia, el campió de la segona catalana, i podem pujar, o pujant, a la primera. Roberto,
Què em pots dir? Poca cosa, no? Poca cosa, la veritat. Perquè ara ho estic revivint tot, mirant les imatges i... La veritat que al principi no sabia què fer. Però no estic acostumat a guanyar. Anava una mica perdut, però al final te tires allí, saltes, cantes i és com una alliberació després de tota la temporada, d'estos partits, que estaves allí dalt, que tenies aquesta il·lusió, que tenies aquestes ganes de que arribés aquest moment, però quan veritablement arriba no l'assimiles que de veritat ho pots. Que són 9 mesos de competició, d'entrenaments, són moltes hores, Marc, de sacrifici, i trobar un premi ben merescut i guanyat, com l'heu trobat, entenc que transporta moltíssimes il·lusions i emocions. Sí, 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 quan estàs allí ja és el que esperes, no? Poder acabar sent campió i sí, lo treballo tot l'any i la veritat que molt contents. És per estar-ho i les celebracions s'improvisen en aquell moment, no? Sí, sí, sí. Allí els que porten la batuta són els jugadors ja. Nosaltres ens quedem en un segon pla i rebem ordres. Estaves extraordinàriament feliç, eh? Home, com havia de ser, com havia de ser. Moments de celebració, moments de molta emoció. Alguna llàgrima vaig veure per la graderia. Sí, sí, sí. Més d'alguna. No, a la graderia i baix al camp també. Bueno, t'alliberes, no? De tot el que has acumulat durant setmanes. I l'afició abocada, jo ja ho he dit abans, és tot un poble, no? Al costat d'un club de futbol. I això diu molt també de tota la gent que ja està al capdavant, Boro i Pau, que no volen sortir mai a la televisió, jo ja no els diré més. Però també es mereixerien en representació de tota la gent que està al capdavant del club futbol Arsenia, mereixerien tots un reconeixement, perquè és una temporada històrica, un moment històric, resultat d'una sèrie de circumstàncies que s'han fet bé. I els resultats aquí estan. Tenint en compte, i no oblidéssim, que l'Arsenia portava 2 anys patint el que no està escrit, salvant-se de forma miraculosa. Tot aquell treball ha servit per ara arribar a on s'ha arribat. També m'agradaria destacar molt aquest detall. El Gandesa, realment molt respectuós, havia perdut, va competir fins al final i va respectar la celebració de l'Arsenia des del centre del camp. Un detall que diu molt del tècnic del Gandesa i dels jugadors Gandesa. Més imatges de la celebració. La nit va ser llarga? Bueno, hauria pogut ser més llarga si haguéssim jugat el dissabte. Sí, és d'aquelles qüestions que potser cal plantejar, no? per a un futur. L'última jornada poder jugar en dissabte ens hagués vingut bé a tots, però... Ens vam portar bé, mitjar. Home, que les celebracions a l'altura i encara queden, encara sí. Queden. Sí, bueno, tenim més imatges de celebracions de la Sénia per poder comentar-les. Una panoràmica del camp, impressionant. Com ha dit Albert, més de 1.000 persones al municipal. I són imatges des d'una altra perspectiva, amb el company Joaquín, que tan aviat va acabar el partit, va baixar al terreny de joc per agafar aquestes imatges, penso jo que encara més emotives, no? més en directe, les abraçades. Però no oblidar-ho mai. Sí, no, això no s'olvida, això no s'olvida. Això se pensa en somnis, que podràs viure alguna vegada, i esta vegada ens ha tocat a nosaltres, no? I gaudir-ho al màxim, gaudir-ho al màxim. Per a jugadors ja més veterans com Marc i Roberto, tot això significa molt més, no? Marc, tu que ja portes uns anys a... Sí, bueno, algun ascens he tingut, però quan són al poble són especials. I el d'ahir, encara més, sent de segona catalana, primera catalana, encara... és molt millor. I Marge, ja com és que no ha pogut saltar i jugar categories superiors a la qualitat que té? És un tema d'ell? Això, aquesta pregunta és per a Marc. No, no li puc preguntar això. Marc. Bueno, no...
No ha sortit l'oportunitat? O sí, tu t'has acomodat a jugar en una categoria? No, un any vaig estar a la Ràpita, però bueno, després vaig tornar al poble i és que estic molt bé al poble, la veritat. Jo, per mi, crec que no jugaré a cap altre puesto ja, que no sigui a la Sénia. Important identificar-se, també és el cas de Roberto, ja ho has dit abans. Sí. Poder-ho aconseguir, més poder-ho aconseguir el poble, amb molts xavals que són del poble, i és que aquí ha estat una mica el secret, no? O més que una mica, ha estat el secret de tot plegat, no? Que puguin haver jugadors de la base, jugadors joves, i tot això és un model que ha donat el seu rendiment, que ha donat resultats. I aquí em sembla que Boro està parlant per telèfon i jo crec que sé qui parla Boro. Després ho aclarirem, això. Però jo sé que parlava en algú, evident, i imagino en qui. Perquè a més tenim un personatge enigmàtic que intentarem abans d'acabar la primera part del programa d'avui que pugui intervindre, perquè és un senyent que està molt feliç. Com en general a la Sénia està molt feliç molta gent. No? I recordo les paraules de Guillermo Pamplona, que va estar molt emocionat en els últims minuts i quan es va acabar el partit, no? Les seves paraules eren que era molt important per a la Sénia, com a poble, no? I estic totalment d'acord amb el que significa. Que ha anat la cosa molt justa, i per punts, per gols, al final el Camarres va empatar, però la cosa es podia decidir per un gol a veraix particular, és així, així es podia decidir un campionat, sí. Per tant cal valorar els mèrits també que han fet altres equips que han estat en la lluita fins al final, amb la qual cosa també pues, dona més valor, un valor afegit al que ha fet la Sénia. No han hagut grans inversions, i això és el que crec que diferencia el projecte de la Sénia, haver estat campió respecte d'altres equips com han pogut ser en anys anteriors. No? És un model que també s'ha seguit a Ulldecona, a Camarles també han hagut un molt bon nombre de jugadors locals, però en aquest cas pues, ha estat la Sénia qui s'ho ha pogut emportar. Millor equip fora de casa. A casa ha tingut més dificultats, però jo crec que el partit d'ahir reflexa també molts dels que heu disputat a casa, l'equip que ha generat, perquè aquí a Minut 91 hem vist molts reportatges de partits de la Sénia a casa, heu generat moltes ocasions, obrint el camp, centrades, provant rematada, però ha faltat en moltes setmanes, ha faltat l'encert necessari, l'eficàcia, per poder decantar partits que després se t'han acabat complicant. Exacte, exacte. És el que hem comentat abans, no? Que les sensacions penso que eren bones i els resultats a casa no ens han acabat d'acompanyar. No? Però bueno, la veritat és que l'equip, el que sempre dic jo, no? De que hem d'intentar que l'equip sempre fos reconeixible i que d'alguna manera sempre busquéssim bueno, el nostre joc i buscar els nostres moments. No? I penso que l'equip ha sigut molt consistent al llarg de tota la temporada. Moments en família, ho comentat Albert abans. I molts xavals joves, això també cal destacar-ho, els que hi havia al camp ahir. Sí, sí. Este matí, justament a l'Ajuntament, una companya em diu, avui he anat a escola i he vist un munt de xiquets vestits de groc. I no era del Villarreal. I això, quan ho he sentit, m'han ficat els pèls de punta, perquè hosti, això que passa en una població com la Sénia és molt bonic, és molt bonic. Celebracions de l'ascens, títol de campió i ascens, un ascens que es produirà, Roberto, o et fa temor en l'autobús? La intenció, bueno, majoria de jugadors jo suposo que voldrien jugar primera catalana i crec que el club també té la intenció de que ja que ens ho hem guanyat, doncs per què no provar-ho? És que a més hi ha diversos jugadors de la Sénia amb propostes d'altres clubs. Si no es puja, igual algun d'ells marxa. Després analitzem que la primera catalana la temporada vinent serà més tarragonina que mai. Jo crec que és el moment de provar-ho, i és que quin discurs pot fer Albert Bel la temporada vinent o a la pretemporada propera a un equip que se ho ha guanyat al camp i que no té premi, que no puja? No ho sé, ho veig complicat, diu Albert. Jo també sóc partidari de que penso que tenim una generació de jugadors joves amb molt de potencial, que si no fem els esforços que toquen per a pujar l'equip allí ens mereix i ens ho ha guanyat al camp, que és la primera catalana.
estos jugadors, penso que serà difícil mantindre'ls, pues perquè vindran els equips grans de la zona i te'ls agafaran, no? I penso que si, bueno, com a equip, jo penso que la força que tenim és el que hem aconseguit construir en guany i que este projecte tiri endavant, perquè entenc jo que si no, no tindria sentit de que el projecte que hem construït en guany i que hem aconseguit els objectius que hem aconseguit, de que la temporada que ve no tingués continuïtat. Jo penso que seria important i aquí sí que des d'aquí emplaço pues a sponsors, patrocinadors, socis, a que tots poguéssim fer aquest esforç per a fer possible poder veure la Sénia a primera catalana. Aprofitar el moment. Exacte. L'experiència s'ha de viure i penso jo que però el meu és una opinió, és que els que han de jugar i els directius que han de gestionar els recursos pues, òbviament ho han de veure a la seva manera i han de prendre la decisió, però jo crec que la Sénia jugarà a primera catalana la temporada vinent. La rua, que també va existir pels carrers celebrant l'ascens, Marc, més moments emotius, més moments d'eufòria, sí, de disfrutar-los. La veritat que especials, ja en vaig viure una, però claro, això sempre és bonic i la veritat que molt content, la veritat. Una pinya. Sí, sí. L'equip és una pinya, Roberto. Sí, una pinya i me va sorprendre que hi havia moltíssima gent, moltíssima gent. Mirant cap atrás, quan anàvem per algun carrer així més llarg, i veus que hi havia moltíssims cotxes, molta gent caminant detrás, animant-nos, gent sortint als balcons. Vull dir, és com ha mobilitzat tot el poble, però és perquè, jo crec que és perquè som la majoria del poble i això té com una identitat, té un signe d'identitat que la gent se sent identificada. I els xiquets menuts, que antes ho explicaves, que hi havia molta gent jove, també se poden sentir identificats en ostres, ara són ells, però d'aquí un temps puc ser jo. Pots guanyar en la Sénia. Antes, qui volia guanyar, no? Potser marxaven, però ara poden veure que a l'equip del teu poble, sense marxar del teu poble, pots guanyar. Ho tens a casa. A veure, en alguns moments complicats en totes les temporades n'hi ha. Sí. Moments complicats. Sempre hi ha. Serveixen per a reforçar. Sí. Està clar també que dins dels moments d'una etapa en concret de si que si decisions arbitrals, la Sénia estava sent afavorida, tot allò com ara ha passat el temps, com ho recordes? Potser, jo penso que va ser a partir de la progressió i evolució com a equip, en el qual pot ser els rivals que a priori no ens tenim en compte van dir que aquí està la Sénia. I potser va ser llavors quan, bueno, se van magnificar determinades decisions i penso que es van, en algun moment, penso que es van treure de context. Al final estem parlant de 34 jornades, en el qual penso que hem sigut el segon equip que més victòries hem aconseguit, hem sigut l'equip que menys derrotes hem tingut, hem sigut el màxim golejador, hem sigut, penso que, el segon equip menys golejat de la categoria, hem sigut el millor en diferència de gols, penso que hem fet 81 gols i m'han fet 41, una diferència de més 40, bueno, penso que els números estan allí i entenc que per dos o tres decisions, la qual fa referència, suposo que parles del dia de l'ampolla, en el qual doncs, bueno, penso que les imatges que es van veure aquí se veu claríssimament que lo d'escala no és falta ni per a som, o quan ens hi ha un penal clamorós de Ròdenas a Narcís dins de l'àrea, que allò era penal i roja i d'allò no se'n va parlar. Bueno, i després doncs, penso que ve el partit dels Remolins i després ve el partit de Camarles. Bueno, són partits, és futbol, però bueno, després del partit contra Camarles n'hi ha hagut moltíssimes jornades i n'hi ha hagut jornades en què no ens ha afavorit ningú, al contrari, ens han perjudicat i nosaltres, bueno, penso que en cap cas ens hem queixat i hem continuat treballant de forma silenciosa, en la màxima humilitat possible, per arribar a quin estem ara. Renovarà Albert Bel o dependrà de si es juga a primera catalana o no? Hasta ahir de tarda hi havia coses més importants que fer, que no parlar de la meva renovació. A partir d'aquí, esta setmana, pues, ja parlarem del que toque. I el que toque, què serà? El que toque és que jo estic molt a gust a la Sénia.
Jo sóc d'Alcanar, saps? Però jo la Sénia és el meu segon poble, jo quasi que passo més hores a la Sénia que no a Alcanar. I, hòstia, allí m'han cuidat molt. M'han cuidat molt i bueno. I penso que estic molt bé. Estic molt bé. Estàs molt bé. També té que dependrà dels jugadors. Sí, claro. Si algú marxa o no marxa. En Roberto té la clàusula molt alta, no crec que se pugui anar de la Sénia. És així. Hi ha jugadors emergents, hi ha un jugador, Teo, que Teo fa dos gots de Colacao cada matí. És un portento físic, però bestial, a més interpreta molt bé el joc com a lateral, per creant superioritat. Jo això ho valoro molt, perquè jugava de lateral, el que passa que ja no marxava de ningú, però que ell sí que ho fa. I clar, cal veure tots aquests jugadors si continuaran, si Marc i això continuarà. És que clar, la Sénia està lluny per a jugar a primera catalana, tot i que és una primera catalana que serà molt més tarragonina que no pas altres anys. Però hi ha quilòmetres, no ens enganyem, i Maria Eixa se ho ha plantejat. O... No, ja t'he dit abans que jo vull jugar a la Sénia. Vull dir, si em volen, jo jugaré allí. Sigue la categoria que sigui. Sí, però ara s'ha de pujar. Dir la veritat, l'any passat, a punt de baixar, ja tenia pensat quedar-me, si es baixés. Vull dir... Sí. Identificació, eh? Per tant, ja està clar que la Sénia jugarà a primera catalana en la temporada vinent. Entenc que s'hauran de fer els esforços per a que això pugui passar. Si no passa, doncs no passa res. Se continua la segona catalana i es competirà com s'ha competit aquesta. He dit durant el que portem de programa que hi ha un personatge enigmàtic que també ens està seguint, no sé si ja està en disposició d'intervindre. És un senient que és molt feliç, perquè és de la Sénia, però està molt lluny. I ahir ho va viure pues, amb molt d'entusiasme i també amb molt de nerviosisme. Aquí tenim el senient, el personatge enigmàtic, que s'ha ficat una samarreta de la Sénia de quan jugava Ramon Callarissa, el pare de David, parlo d'anys, però és de la samarreta d'aquella època. Joaquín, Selma, me sents? Sí, tu em sents, Michel? Sí, te sento. Com estàs, Joaquín? Pues, molt feliç. Home, és que te sentim molt bé. Bueno, no, molt feliç, o sea, no, és que molt feliç perquè tinc que donar moltes notícies importants que tant Albert com el senyor Lleixà, com el Roberto, no ho saben. Avui es... Cafetes. No té nom. Ah, vale, Joaquín, estàs una mica nerviós. Però això suposo que és l'eufòria que tens, no?, continguda. Bueno, a veure, Michel, anem per parts, perquè hi ha moltes notícies que donar sobre la Sénia. Els primers jugadors que han firmat han renovat, han sigut Marc Lleixà i Roberto, el Verder se quedarà sí o sí, si no se pot anar a la Sénia, és molt volgut. Entonces, la notícia és que la setmana passada vaig dir que podien perdre el segon, el tercer i el quart. En aquest cas, que s'hi va passar, el Camarles va empatar, el Ulldecona va empatar i el Pobla de Mafumet, en aquest cas, va guanyar el 1093, però realment, i la Sénia, doncs, hasta el minut 90 sol guanyar 1-0, va ser una lliga molt emocionant, no? Entonces, faig un matís, Michel, és que en la Sénia se parla de futbol i fa molts anys no es parla tant de futbol. Entonces, con lo cual, dono tres exclusives. Marc Lleixà s'ha convertit en el jugador número 21 de la història en 171 partits, con lo cual és el jugador en més partits dels que estan actualment jugant en la Sénia. En el cas d'Albert Bel, jo no li dic que es diu Albert, se diu Michel, jo em dic Albert, no, tu diu Michel. A Girona no es parlava més que del Barça, ara es parla de Girona. En aquest cas, Albert Bel li puc dir que és un entrenador tan bo com Michel en Girona, perquè a la Sénia no es parla del Barça, se parla de la Sénia. I ara, quan tu me vols fer una pregunta, te donaré una exclusiva de la Sénia. Però te he de fer la pregunta? No, bueno, si vols continuo, no, vale. Mira, ara, sí. Jo com a historiador del club de la Sénia, jo vaig fer un llibre i tu vas estar present,
realment la sèrie enguany, en la segona volta, solia fer 4 gols en un equip de pipolos, de 7 jugadors molt jovens, en 15 jugadors de la casa s'ha quedat campió. Ha sigut l'equip número 8 de la història en més gols, 81. Ha tingut un jugador que ha batit rècord, Roberto, 24 gols i sol ha jugat 9 partits. Correcte, i vull dir realment. Qual, com jo he viscut directament, he vist totes les finals, el primer partit que va ser l'últim partit de la sèrie, que va ser campions, 33-74, que va marcar 145 gols, vaig ser testigo. Jo he sigut testigo de les tres, dels tres ascensos en directe, i he sigut a distància, he vist els ascensos de la sèrie. Tu has mostrat els ascensos des que estàs a la televisió, con lo qual declaro a la Sénia el millor equip de la història. I si algú pot dir el contrari, pues, jo soc historiador de la Sénia, no soc periodista. Soc el millor equip de la història. És el millor equip de la història. En jugadors de casa. En 7 jugadors que són jovens. I han fet un futbol bestial. Li han fet 4 gols a la segona volta. Té molt de mèrit que fa per això Albert Bel, ja no es diu Albert, si diu Michel. Però Michel el del Girona, clar, perquè si no sembla que pugui ser un altre Michel. No, estàs parlant de Michel el del Girona, per tant que Albert Bel l'ha fet com Michel al Girona. Un bon entrenador, igual o millor, perquè el sector ha produït que Girona no es parlava de futbol, sols es parlava del Barça, i ara es parla de Girona. A la sèrie parla, com ha dit fa un moment Albert, se parla del futbol de la sèrie. I és molt important pels pobles, com ara serà el bé que hi haurà futbol, a Horta, que es parla de futbol del poble. És una cosa molt important. I si diu Roberto encara que jugaria en la quarta catalana, Roberto i Lleixà jugaria en la quarta catalana. Fer poble, això és molt important. Si acabar-les o un llecona, correcte? És fer poble. Entonces, el que es va viure 1.200 persones al camp, gent que fa molts anys que no anava a futbol a la sèrie, és molt important. Con lo qual, realment, i acabo, i ho he repetit, l'equip de la Sénia d'aquesta temporada ha sigut el millor de la història, perquè hi havia anys que sí, que van arribar a precedent, però en un equip molt jove en guany. Abans hi havia molt de diners, ara no hi ha de diners a molts de clubs. Entonces, és molt de mèrit que en tot l'equip de Tarragona, en tot el potencial, el que ha fet la Sénia no té preu. Per això vull dir, jo declaro la Sénia, i així ho manifestaré públicament, el millor equip de la història. I Joaquín Salma. Sí. També és veritat que quan la Sénia va pujar preferent aquells anys hi havia molts jugadors de la Sénia a l'equip, molt bons jugadors que van ser també els artífics d'aquells ascensos. No sé si... Però si mitjana de jugadors de 7, 18, de 9 anys. Gent jove. Eren més veterans, això és veritat. Gent jove, i s'ha convertit en el tercer equip de la comarca i el número 9 o 10 de la província, en un equip molt jove. Rebent 8 jugadors que tenen una mitja d'edat de 20 anys. Això és el mèrit, que tots estan l'Ebert a construir un equip, en equip jove, en 3 veteranos. I a part, el més important, en 15 jugadors del poble. Del poble. I una dada, Boro i Pau assoleixen un altre ascens en la seva trajectòria com a directius. 4, 2 al Guadall i 2 a la Sénia. Té molt mèrit també tot el que fan. Sí, i demà igual en grup xino i entrarem a la Lliga Elite, vale? Molt bé. Algun missatge més per a Albert o Roberto o Lleixà? No, que moltes gràcies pel que han fet pel futbol de la sèrie. Jo què tinc que dir? Què tinc que dir? Que la sèrie és un poble que no sé molt futbolero els últims anys, que va passar una època molt difícil a la tercera catalana, i des de que Boro i Pau van agafar l'equip, bueno, en pocs diners han fet... És que la Sénia té un pressupost molt baix, entonces això dic que té molt de mèrit el que ha fet la directiva, el que ha fet l'entrenador, el que ha fet tota la gent jove i l'aposta entre jugadors molt joves del primer equip. O sigui, és que té molt de mèrit. Això vull dir, és comparable, que no ho pot dir, que el Girona ha sigut el millor equip de tota la història, el Girona, però la Sénia ha sigut el mateix.
la sèrie ha sigut, vull dir, i a part, en moments que la sèrie ho ha passat molt malament, en alguns moments de molta tensió que no val la pena repetir, això ja està passant, i els jugadors se van fer més forts. Allò, inclús allò, no els va ajudar. Per l'acte que has de repassar la història, se té que tot allò els va beneficiar i l'equip, el vestidor, va fer més pinya i els va unir. Els bueno, que van atacar, al contrari, perquè el futbol sempre té karma també, realment, no? I al final el que guanya és el futbol, no? És el més important. Molt bé, Joaquín, última qüestió. Com vas viure l'última jornada des de la distància, des de Chamberí? Molt malament, vaig anar a entrenar en el grup de running a les 10 del matí, quan vaig acabar l'entrenament, no sé, vam fer costes, ho vaig passar malament, vaig passar una hora molta tensió i dic, bueno, pues, si perdiu no passa res, es perdi, va, i així. Però vaig passar 3 hores molt malament. Molt malament, els moments que sempre faig paella, és un costum, sempre que faig paella guanyem la sènia, envio al delegat la foto de la paella. Hi ha una petita anècdota molt curiosa, perquè el meu fill és de Manchester United i vaig posar la capacitat de l'arròs en la tassa de Manchester United. És Joaquín Selma, número 1 i feliç des de la distància. Tots sabem que Joaquín és de la Sénia i és senyenc i molt bon aficionat del Club Futbol La Sénia. Però Michel, però no feliç per veure 1.200 persones al camp. I se'n dona compte molta gent que és del Barça, que és més important la Sénia. Això és el bonic del futbol. I tu, en la teua labor, que fas tots els dilluns, en els partits en directe, que ajudes molt al futbol. Correcte. Que la gent mai t'ho agrairà, mai 100% com jo t'ho agraïsco, i molta gent. Però veure 1.200 persones a la Sénia, o en molts de partits, fa molts dies, ja es començava el partit, hi havia més jugadors, més espectadors a dins del camp. Això és molt important, això és molt important. I bueno, que es començava un nou projecte, que hi ha una generació de joves bestials, i demano també aquests jugadors que es queden per futbol de la Sénia, pel poble de la Sénia, i si algú vol marxar, que es queden. A veure si vol marxar, bueno... és el que tu voldries, eh? I no dic noms, i avui estic molt calent, con lo qual me ho aguanto la notícia que tinc. I aquestes persones que se'n volen anar, què es quedo? Un poquetet d'humilitat. Però si no vaig ser... Han donat molt per la Sénia i ho puc atendre. Ho puc atendre, però no és moment de marxar, és moment de renovar tots. Que el Verge se quedo, jo crec que es quedarà. No té, i bueno, la sèrie el pròxim any a primera carta, a patir, però bueno, val, Joaquín, per tant la bomba informativa no la deixem per un altre dia, que l'equip de la sèrie és el millor de la història. Esta, per mi és una bomba informativa sense dubte. Este dato solo tinc jo, no té cap persona, Joaquín. Perquè jo soc la única persona que ha viscut tots els ascensos de la sèrie des de l'any 73-74, el primer ascens, ¿vale? Soc l'única persona que he vist 3 en directe i 3 des de la distància. I soc el millor equip de la història. D'acord, Joaquín Selma, moltíssimes gràcies. Has estat a l'expectativa, és un personatge enigmàtic avui del programa. Sé que ahir va ser molt feliç, avui també ho ets. I la Sénia que va donar-te aquesta gran satisfacció aconseguint l'ascens. Joaquín, moltes gràcies. No, Michel, també moltes gràcies a tu per la teva cobertura, i moltes gràcies a Albert, que ens ho has fet disfrutar, pel futbol que has fet. I ara, bueno, el dato que ens ha entrenat en exclusiva, que la Sénia ha sigut l'equip número 8 de la història amb més gols, i 81 gols, això ho sabia jo, i donar en directe, ningú sabia aquesta notícia, que jo declaro la Sénia el millor equip de la història. I torno a repetir, si alguna persona no està d'acord amb aquest dato, que me'n digui. Perquè vull dir que és un dato molt important en una generació de joves i en un futbol molt bonic, i que, bueno, que la Sénia ha fet partits, que bueno, la Sénia és un equip que agrada molt
agrada molt i tu mateix vas fer una cobertura i l'any passat, quan Adrián agafa l'equip i l'equip jove, que el mateix projecte no ha canviat, el mateix que suposo que el Girona el pròxim any també farà un projecte. Té un projecte molt bonic i ojalà molts equips, molts pobles tinguin un projecte, més igual que sigui l'Horta o que sigui la Sénia, o que siguin futurs equips que faran com ara faran o Campredor. L'important és que la gent vagi al futbol a veure el seu poble i moltes gràcies tu a Mitchell per aquesta cobertura. Pràcticament cada dos o tres setmanes podem veure la gent des de la distància a la Sénia i moltes gràcies a Rey i a Albert, gràcies. Molt bé, Joaquín, hasta la pròxima. Endavant. Acomiadem a Joaquín Selma. És ben cert, parla d'un model, un model que també cal comentar, que ve d'uns anys de dificultat, però s'està ben sembrant, en aquests anys de dificultat, en aquests anys anteriors, s'està ben sembrant les bases que han acabat donant un gran rendiment esta temporada. A veure, ja estem fora de temps, hem d'acabar. Un missatge? Missatge que moltes gràcies per fer la cobertura que feu des d'aquí, per poder tornar a reviure moments que ahir van ser molt bonics, i que gràcies per la labor que feu cada jornada. Acabarem el programa mostrant la samarreta de la samarreta commemorativa. Esta és la meua que m'ha portat Roberto. És broma, eh? La samarreta commemorativa de la Sénia, campió de la segona catalana. Aquí veiem els protagonistes d'esta història. Amb el cos tècnic també. També cal destacar-lo, com no. Roberto, alguna cosa a dir? Ens veiem l'any que ve, a la primera part. A la primera part, molt bona. A la primera part del programa. Avui ho pensava, que tindré dificultats l'any que ve. Estarà a l'Escó, Tortosa, Ebre. També la Sénia, més equips, més informació de primera catalana. Marc? Bueno, això que ha dit Roberto, l'any que ve ens veiem. Vindrà més. I tant que sí, avui he debutat. Sí. A partir d'ara ja això serà de forma continuada. Pues gràcies a tots tres. Acabem aquí la primera part del programa d'avui, dedicada, com no podia ser d'una altra manera, al campió, a la Sénia. A la segona en parlarem del partit del Camarles contra el Remolins Vítem. Veurem un ampli resum. També comentarem que el cap de setmana vinent, diumenge, a les 7 de la tarda, la Pobla rebrà el Camarles en l'anada de la promoció d'ascens. L'altre partit ja serà el dissabte 22 a Camarles a les 7:30 de la tarda. De tot això en parlarem posteriorment, com també de la situació de l'Ulldecona, que ha fet una gran temporada, cal destacar-ho, extraordinària jo diria, però queda este sabor agredolç en esta última jornada quan se li va escapar la possibilitat de promocionar, més emoció impossible, perquè el 93 el partit entre la Pobla i Cambrils Unió estava 1-1 i en aquell moment l'Ulldecona era equip de promoció, però un 93 pues, va suposar la victòria de la Pobla i d'esta manera assoleix la promoció d'ascens. Albert, gràcies per haver vingut, fins la pròxima. A vosaltres, Mitchell. També gràcies per tota la col·laboració de tota la temporada. Roberto. Moltes gràcies. Hasta la pròxima, Marc, també. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Fem una pausa, continuarem tot seguit amb molta més informació a Minut 91. Marcar goles es importante, salvar vida lo es mucho más. Protege tu salud y la de los demás. A Hyundai no ens limitem a dur-te del punt A al B. Et fem anar del present al futur. De la conducció elèctrica de gran autonomia a la tecnologia més innovadora,
i la llibertat de poder volar. El progrés pot arribar de moltes maneres, però a l'univers Hyundai totes tenen un únic propòsit. Potenciar el teu món. A Tortosa, Abelló Autotech. Concessionari oficial Hyundai per les Terres de l'Ebre. Comercial Arques. Ferreteria, revestiments i paviments, sanitaris, mobles de bany, complements i molt més. Comercial Arques. Celebra els teus esdeveniments amb el càtering Els Quatre Fogons. Demana allà el teu pressupost. Per a més informació, truca al 660 22 61 67 o al 660 22 61 28. Trobareu al polígon industrial L'Oriola, carrer Tàmesi, número 1 d'Amposta. Mayo Consultors. Equip d'economistes, advocats i auditors. Més de 35 anys aportant tranquil·litat als nostres clients. Comencem la segona part del programa, darrera jornada a la segona catalana. Veiem els resultats i també la classificació. Una vegada s'han disputat les 34 jornades, aquí tenim els resultats. Cubelles 4, Móra Nova 6, déu-n'hi-do quin partit en el que el Cubelles va avançar amb el 3-0. Remuntaríem un 3-5 el Móra la Nova, faria el Cubelles el 4-5 i finalment el 4-6. 3 gols de Raúl Martín, 2 d'Alexis, 1 de Frede per part del Móra la Nova, que s'acomiada amb un triomf de la categoria. Camp Joliu 7, Espanya Canonja 3, Hospitalet 4, Arbós 2, Jesús i Maria 1, Catalònia 2, Vilaseca 2, Aldeana 0, Ampolla 2, Ullecona 2, Pobla 2, Cambrils Unió 1, Camarles 2, Remones Vitem 2 i la Sénia 1, Gandesa 0. Com hem comentat a la primera part del programa, la Sénia campiona de la segona catalana ascens a la primera. Aquí ho tenim, 66 punts, Camarles segon, jugarà la promoció d'ascens contra la Pobla de Mafumet, que finalment ha estat tercer. La Pobla 63 punts, Ulldecona es queda fora en darrera instància, 62 punts, seguit per Vilaseca 58, Cambrils, Jesús i Maria 57, Cambrils 56, Camp Joliu 51, Remols Vitem 50, Cubelles 49, Gandesa 46, Arbors 45, Aldeana 43 i en zona de descens directe Ampolla 33, Móra Nova 32, Hospitalet 30, Catalònia 26 i Espanya Canonja 21. El partit estel·lar era el que va disputar la Sénia, perquè depenia d'ella per a ser campiona i pujar a la primera catalana. Però hi havia altres partits amb molta incidència. El que es disputava a Camarres, el Camarres havia d'esperar una ensopegada de la Sénia que no es va produir i a més havia d'aconseguir la victòria. El Camarres, que va acabar empatant 2-2 amb el Remolins Vitem. Veiem ja un reportatge d'esta confrontació, imatges enregistrades pel company Juan Carlos Fibla. El Camarles, que es va avançar el primer temps amb el 2-0, el segon gol cal dir que va ser en un clar fora de joc. El 2-1 arribava, el gol del Remolins Vitem arribava poc abans del descans, i a la represa Anton del Remolins Vitem amb un golàs va aconseguir el 2-2. Reaccionaria posteriorment el Camarles, que va fer fins a 3 pals en els darrers minuts protestant un gol anul·lat per fora de joc. No va poder, en tot cas, el Camarles assolir la victòria. L'empat li proporciona aquesta opció de ser subcampió i de jugar la promoció d'ascens, com hem comentat al final de la primera part, contra la Pobla de primer al camp de la Pobla diumenge vinent a les 7 de la tarda. Després serà la Pobla qui visitarà el Camarles el dissabte dia 22 a les 7 i mitja de la tarda. Andreu Cano, segon entrenador del Camarles, molt bona tarda. Bona tarda. Bé, Andreu, era un partit que s'afrontava amb il·lusió, però sent conscients de que la Sénia tenia avantatge, i això probablement va poder afectar? Bueno, jo penso que a la primera part no. Jo crec que la primera part és bona, l'equip surt concentrat, sabent que depenem d'uns altres resultats, però que, bueno, que es podrien donar, que nosaltres havíem de fer la nostra feina. Vam intentar, sobretot, aïllar l'equip dels resultats a la primera part, i això, i crec que la primera part és bona. La segona part sí que és veritat, que ja sabem resultats, ja
l'equip surt ja una miqueta no tan bé, els primers 10-12 minuts pues no són bons, tornem a estar no bé, ens fan el gol i suposo que allí pues, després vam ja una miqueta de dia i hem d'anar pel partit perquè la Sénia anava 1-0, no sabíem si tenia ocasió o no tenim ocasió, només sabíem el resultat i que gol se podia donar en qualsevol moment, però no va poder ser. Crec que al final nosaltres la segona part, els últims 25 minuts assetgem molt, tenim moltes ocasions, tres pals, el gol anul·lat que és justet, i bueno, al final pues, un empat que donat els altres resultats ens dona també el subcampionat, que vist el resultat que havia és el resultat màxim que podíem haver aconseguit, i hem d'estar molt contents de la temporada i que és excepcional pel club. 24 jornades en el liderat, en la darrera el Camarles que cedeix i és el subcampió. És un sabor agredolç, Cano? Bueno, és que al final és el que parlem, no? Quan estàs tantes setmanes allà dalt i quan vist tan a prop que hem arribat a tindre marges de punts alts, i bueno, que al final pues, no s'hagi pogut aconseguir. Bueno, ara ja portem 4 setmanes que compartíem amb la Sénia i ja sabíem que ja no depeníem de nosaltres, la Sénia ha fet la penya als partits que els tenia que fer, i al final és agredós perquè al final tots volen guanyar i més quan has quedat allí tan a propet, però ha de ser també un motiu de felicitat perquè el club ha fet rècord de setmanes líder, ha fet la millor classificació de la seva història de segona catalana, hem sigut l'equip amb més victòries de segona catalana. Crec que hi ha molts inputs per a que nosaltres estem molt contents de la temporada que han fet, molt contents, i encara ens queda pues aquesta segona oportunitat que és un playoff, no? De poder acabar-la de redonir. Hem vist el gol de Quim, que era l'1-0, posteriorment el Camarles faria aquí el 2-0. És un gol en el que Carles està en fora de joc i es beneficia de la posició. De fet, Carles no celebra el gol i quan veu que l'àrbitre el concedeix, llavors sí que el celebra. És un fora de joc pues, bastant clar que els àrbitres no van xiular. Era el 2-0, com ja he comentat, el Remo Lluís reduiria distàncies. Veiem l'acció repetida, el tret de Quim. Aquí en aquest moment està molt avançat Kader, la pilota va al pal i es queda Kader sol per a poder marcar. Moltes protestes del Remo Lluís, com era lògic. Fou el 2-0. Marcava el Ramon Esbitem el 2-1 poc abans del descans i a la represa els visitants que van aconseguir l'empat amb un gran gol d'Anton Pons, i després el Camarles que va assetjar la porteria del Ramon Esbitem va tenir les seues ocasions, com ja hem comentat, però no va poder transformar-les. Andreu Cano, tota la situació que s'ha viscut a Cambrils, com la valoreu des de Camarles? Bueno, jo és que cada un sap el que té dins la seva casa, però sí que des de fora pues hi ha coses que al final entenc que l'entrenador pugui s'enfadar, els jugadors puguin, però quedava una jornada, crec que es podia haver acabat, almenys intentar ser el més professional possible i acabar. Crec que el club va anar i va competir, almenys així sembla pel partit i pel resultat, però bueno, sí que al final te deixa una setmana de dir a veure què passarà, no? A veure què passarà, perquè al final no sabem el que també el president del Cambrils fa un comunicat dient que ell s'ha ficat en contacte amb Luis de Cona, però crec que potser els altres clubs implicats també tindríem que haver sabut una mica de primera mà la situació. Bueno, al final el Cambrils va anar a competir en tots els que fos i s'ha competit, però sí que et deixa una setmana intranquil·la, no? perquè és un rival que també estava allí implicat i que et podia deixar fora del playoff si arribes a perdre el partit i ell fa un resultat amb més gols. I clar, en aquesta situació te deixa una miqueta de dir, però bueno, cada un sap el que té a la casa i no em ficaré jo a casa dels altres. En tot cas, és una situació que sembla que ja ve de més enrere, inclús, no? De la jornada anterior, que ja es vivia i que va acabar sent el detonant quan l'entrenador Adri Puerto va presentar la dimissió. Uns fets que, clar, principalment perjudiquen al Cambrils Unió, sense dubte, però està clar que hi havia tercers implicats, com és el cas del Camarles i de l'Ulldecona. Com bé comenta l'Andreu Cano, el segon entrenador del Camarles, cal dir que el Cambrils Unió va anar en diversos juvenils
com a titulars, més juvenils a la banqueta, però va plantar cara perquè hasta el 93 va mantenir l'1-1 al marcador, mentre veiem el gol anul·lat a la segona part al Camarres, una acció que sembla inverossímil, que se xiule fora de joc, Andreu Cano, perquè està habilitat Quim i està habilitat per descomptat Roger, que és qui acaba marcant. Jo no, igual que em dedica el gol des de la banqueta, estem en esquerra lluny, però ja veiem que és molt fora de joc, és a dir, no entenc el de joc, el de la segona part, no entenc per què pita fora de joc, és que clar, és tan despropòsit un com l'altre, no? No ho sé, és que ja no entraré ja mai en aquestes coses perquè no sé què dir. Val, són imatges de la segona meitat en les que se pot reflectir que el remolins vitem durant els primers 10-15 minuts, i aquí veiem el golaço de l'Anton Pons, un jugador suprem, un jugador de moltíssima qualitat que la va mostrar en l'última jornada també. L'acció repetida, el control, com es perfila i com creua la pilota lluny de l'abast de Pina. Són 10-15 minuts de la segona part en els que el remolins vitem aconsegueix l'empat i us té tancats pràcticament al camp vostre, Andreu. Sí, ja t'ho dic. No, crec que els dos partits, tant Arbós com Mola, van fer una primera part molt justeta i van fer unes segones part molt, molt bones. Aquí van fer una primera part molt bona i no sé si una miqueta per pues això, el que et dic, els resultats, les sensacions, allò que veus que ja no podrà ser, no sé, no ho sé dir, però no vam sortir bé. Crec que el gol després ja nos fica al puesto de dir, ei, despertem i volem anar pel partit, i ja després no pot ser, ja et dic, fem los pals, perquè hi ha una jugada d'un pal que també pita unes mans quan hi ha una llei de l'avantatge claríssima i mira, per sort, perquè la pilota després va al pal, perquè si entra haguéssim tingut una altra polèmica. Però bueno, no va voler entrar la piloteta i al final els resultats feia que l'empat també era bo per ser subcampions, pues lo donarem per bo, no? Sí, són imatges que ja estem veient quan el Camarles amb el 2-2 reacciona, va guanyant metres, el Remolins Vitem ja s'ha de defensar més enrere, té poca possibilitat de sortir a la contra i les ocasions locals que es van produir, entre elles, aquí veiem un dels pals, ocasions locals que es van produir, entre elles esta que comenta l'Andreu Cano, d'una falta que se xiula quan la rematada del jugador de l'Ampolla va anar al travesser. Esta acció la veiem en repetida, es va reclamar també un penal sobre Pau, que jo crec que no existeix. En tot cas, últims minuts de molta pressió del Camarles per assolir la victòria. Aquesta és la jugada que esmentàvem, la pilota de l'Arnau al pal, però l'àrbitre havia xiulat una falta anteriorment, falta que es va traure per part de Borràs, la pilota fora. Al final 2-2, el Camarles subcampió jugarà la promoció contra la Pobla. Cano, va haver una assemblea la setmana passada de socis a Camarles extraordinària per decidir el futur en el cas de que es pogués produir la possibilitat de pujar de categoria. D'entrada, no sembla que s'estigui molt per a la labor de pujar, mentre veiem l'últim tret d'Avelló, pilota que també frega el travesser. Comentava que en principi no, el club, i després de l'assemblea, sembla que no està molt per la labor de pujar en el cas de que es pugui produir. Realment això serà així? Bueno, sembla que per aquí van els tiros. També hem de dir que primer hem de jugar a la promoció, s'ha de guanyar, i suposo que després se prendrà la decisió definitiva, perquè al final prendré una decisió quan encara no sap si es donarà, no ho sé, però sembla que sí, que el camí és que, bueno, ells veuen bastant complicat el poder pujar de categoria. Està clar, i he comentat que en el cas de que el Camarles pugui pujar, llavors s'acabaria decidint, però d'entrada la perspectiva no és molt optimista per a que es pugui produir l'ascens en el cas d'aconseguir-lo. Llavors la pregunta, Andreu, seria si guanyés el Camarles la promoció d'ascens i no acabés pujant, el beneficiat seria la Pobla en el cas de que passés això? Jo em penso que ho vaig, o potser ara m'equivocaria, però ho vaig veure en algun lloc que li afecta directament al rival directe del playoff, no afecta ni a nivell de lliga, no afecta a nivell d'interterritorial de punts i això. Crec, però penso, suposo que això s'hauria,
potser ho hauria consultat millor la Pobla, no?, que seria l'afectat en este cas. Però jo diria que sí, que va al següent, a l'altre eliminatori de playoff. Entenc, eh? Partit d'anada diumenge a les 7 de la tarda, Pobla Camarles, el dia 22, dissabte 22, es disputarà el partit de tornada a Camarles a les 7:30 de la tarda. Andreu Cano, ens parlarem el diumenge i la setmana vinent comentarem aquí a Minut 91 este partit de promoció que s'haurà jugat a la Pobla. Andreu, gràcies i fins la propera. Bueno, si em deixes un segon, jo voldria aprofitar per felicitar a Sènia pel títol. Crec que al final se ho ha guanyat i quan un equip pues, acaba sent campió és perquè ha fet les coses millor que la resta i no res més que felicitar-lo. Andreu, pues des d'aquí el missatge del Club Futbol Camarles, del segon entrenador per al Club Futbol La Sènia. Andreu, fins la setmana vinent, gràcies. Fins la setmana que ve, adeu. Anem al moment Hyundai del programa Minut 91. En Hyundai hemos puesto el diseño más innovador y la última tecnología, pero eres tú el que nos ha conducido al número uno. Hyundai Tucson, líder del año en ventas en su categoría. Hyundai, única marca con 5 tecnologías eléctricas. A Tortosa, Abelló Autotech. Concessionari oficial Hyundai per les Terres de l'Ebre. Després del moment Hyundai anem a parlar-ne d'un altre partit en el que hi havia molta incidència. L'Ampolla rebia a l'Ull de Cona, que tenia opcions de tot i que en el cas de guanyar assegurava la promoció. Finalment no va poder ser i l'empat fou el resultat de la confrontació. Veiem ja un ampli resum, imatges enregistrades pel company Quique Queralt. Resum del partit entre l'Ampolla i l'Ull de Cona, que vestia equipació de respecte per coincidència de colors. Que veiem a Eric després de 9 temporades, Eric Garrido, que acomiada la seva etapa amb el Club Futbol l'Ampolla. Una primera meitat en la que sobretot els primers 20 minuts l'Ull de Cona va perdonar no només obrir el marcador, sinó que encarrilar-lo i podria dir que inclús decidir-lo. Però no va estar encertat en els últims metres, la pressió, l'ansietat, va comportar pues, una falta de tranquil·litat necessària per a, insistixo, poder decantar molt el partit a favor. No va marcar l'Ull de Cona i en canvi sí que ho va fer, o que veiem una de les ocasions, la rematada d'Adri al pal. No va marcar l'Ull de Cona i sí que va fer-ho l'Ampolla arran d'una acció que va culminar Sergi durant el minut 32. Poc després, Pau Prados aconseguia un gran gol que va ser el 2-0. Juanjo Serrano, míster de l'Ull de Cona, molt bona tarda. Bona tarda, Michel. Juanjo, d'entrada parlarem del partit, el partit que es va afrontar amb il·lusió, amb convicció, es van generar les ocasions, però va faltar potser la tranquil·litat necessària per a poder decantar el partit. Pues bé, com tu has dit ara fa uns moments, pues sí que pot ser, però bueno, no més que, pues bueno, estos partistes a vegades passa això, no estan encertats de cara a porteria, sobretot els primers minuts en els que van crear diverses ocasions que, com bé dius tu, si hagués pogut sentir-se el partit, no va ser així, i després, pues bueno, jo crec que en un error defensiu nostre ens fan l'1-0, després l'2-0, si no recordo mal, és un tiro des de fora de l'àrea de l'Ampolla, mos fan el segon i a partir d'ahir, pues bé, jo penso que va ser la segona part, va ser un atac i gol de Luis de Cona en l'Ampolla, pues, defensant-se en tot, en molt bona actitud, en molt bon treball defensiu i buscant fer-nos el tercer gol. No crec que a la segona part pues, van tindre alguna contra o alguna ocasió pilota aturada, però poqueta cosa, i nosaltres pues, bueno, vam aconseguir fer el primer, fer el segon, pot ser una miqueta tard. I bé, durant la segona part, a part dels dos gols, pues jo crec que vam crear bastantes ocasions per haver remuntat el partit. No va poder ser, no vam poder guanyar, no vam poder aconseguir la promoció, però bé, a partir d'aquí, pues bé, felicitar l'equip per la temporada, pel treball, i bueno, això és futbol i la vida continua. Felicitar la Sènia, els equips que faran la promoció, Camarles i la Pobla, i a seguir. He vist l'extracció repetida, que probablement no hi havia fora de joc, mentre escoltàvem a Juanjo Serrano, que cal destacar per la temporada que ha fet l'Ull de Cona
per sobre, jo diria, de les possibilitats o del que es pensava en un principi, sent un equip que havia de consolidar la categoria i que ha lluitat per l'ascens fins la darrera jornada. Ara veiem el gol de l'Ampolla, que era l'1-0 de Sergi Duran. Poc després marcaria l'Ampolla el 2-0 amb un gran gol de Pau Prados. Es va protestar per part de l'Ullé si va existir una falta anterior en l'acció prèvia. Jo crec que no existeix la falta, crec que és la meva opinió, i Pau Prados que va aconseguir el 2-0. Però en tot cas, Juanjo, el que cal destacar és la temporada que ha fet aquest equip lluitant per l'ascens fins la darrera jornada. Sí, jo penso que el que ha fet l'Ullé en aquesta temporada, pues, crec que és molt, molt destacable. Venim d'on se venia, de la temporada passada, on hi havia un gran equip, grans jugadors, però desgraciadament pues, va arribar l'estiu, el moment de renovar, i pues, bé, molts dels jugadors van decidir que no continuaven. Això va provocar pues, tindre que fer molts de fitatges, aconseguir també donar les gràcies als jugadors com Pere, Eric Aragonès, Marc, i segurament que m'han dit algun més que van decidir continuar al club. I bé, pues, a partir d'ahir pues, buscar jugadors o de segona, com Àlex López i altres jugadors, i després bueno, buscar, com havia estat a tercera en l'Amposta, pues, coneixia diversos jugadors a tercera que m'havien agradat, vam contactar, vam aconseguir fitxar-ne alguns, i bueno, entre uns i altres l'inici va ser molt irregular, però després crec que a partir de l'arribada d'Adrià Tortajada al davant, pues bueno, l'equip va començar a créixer, en algun moment va tindre alguns contratemps, però bueno, derrotes com la de la Senya, molt dolorosa, però bé, vam aconseguir també després d'una derrota pues, tornar-nos a aixecar i tornar a guanyar 3-4 partits seguits, i això va provocar pues, bueno, que estiguéssim on hem estat fins a última hora, i la veritat que molt content, molt orgullós de l'equip. Crec que l'afició s'ha enganxat a l'equip, sé que l'afició me consta de que hem disfrutat molt del joc, del treball, de l'actitud, i en això ens hem de quedar. Sí, cal valorar-ho com hem comentat, i l'afició ha d'estar orgullosa d'aquest equip i de la temporada que ha brindat. A la segona meitat, com ja hem comentat, es va abocar l'Ullé Kona, va jugar a camp contrari, l'Ampolla a la contra que tenia les seues possibilitats com esta de Víctor, però el domini era de l'Ullé Kona, que això sí va trigar a aconseguir el 2-1, a ficar-se en el partit. Cal destacar també el porter de l'Ampolla, Arthur, que va estar sensacional, evitant ocasions de... Sí, realment un dels jugadors pues bé, que va estar... La veritat que el porter de l'Ampolla va fer un gran partit, va fer grans aturades, i bueno, ahir pues, bueno, se va juntar les grans aturades del porter, alguns errors nostres i bueno, un cúmul de situacions pues, bueno, que van provocar que algunes de les coses que van crear molt clares pues, no les poguessin transformar, i ens quedéssim a mitjan camí en la remuntada, que crec que van fer mèrits per aconseguir-la. També s'ha de valorar l'Ampolla, pues, bueno, que se va posar 2-0, va creure que podia guanyar el partit, despedir-se de l'afició en una victòria, donar-li bueno, una alegria també a Eric Garrido, pues, l'últim partit d'Eric, pues, una victòria, brindar-li també al seu company, i bueno, pues, ahir va ser un toma i daca que al final pues, bueno, ells tampoc van aconseguir potser la victòria que haguessin volgut brindar, i nosaltres no vam poder aconseguir la victòria que ens hagués donat la promoció, però jo crec que la gent va disfrutar i l'equip ho va donar tot, i torno a repetir, en això ens hem de quedar. Però fotut hagués sigut que haguéssim anat allí baix i s'hagués perdut de males maneres, i no va ser el cas. No va ser el cas, perquè l'Ullé Kona va generar. El que està clar també és que a més minuts a la segona part pues, entra la precipitació, falta una mica més de calma. Aquí, probablement en l'única indecisió que va cometre Arthur, porter de l'Ullé Kona, porter de l'Ampolla, Eric Muria va aconseguir el 2-1, quedava molt per davant i podia produir-se la remuntada. Una Ampolla que també cal dir que buscava puntuar per a ser el cinquè equip per baix. És una plaça que per pla de competició és de descens, però a l'Ampolla aquestes últimes setmanes han tingut aquesta motivació per intentar ser l'equip que, en el cas de que hi hagués alguna carambola que no es pot produir, perquè insisteixo, és pla de competició, ser el conjunt que ocupa aquesta cinquena plaça per baix.
Per això pues, es van també motivar en esta última jornada per assolir com a mínim este punt a banda de les circumstàncies que ja hem esmentat. Es va abocar l'ull de Cona, com es pot comprovar, arribada una detrás de l'altra, desesperació perquè el gol no es produïa i va arribar al 85. Per mi també en esta jugada sobre Pere, per mi hi ha penal, penal del el local David, que amb les dues mans arrolla Pere, aquí veiem l'acció repetida, primer hi ha una acció amb el colze i després aquí veiem com David arrolla Pere, per tant penal que no es va xiular. No sé si recordes la jugada, Serrano. Pues sinceramente no la recuerdo, lo que sí que recuerdo, tot i que no en cap cas que han de dir y penso que no, que el árbitro no va, no es que pues lo motivo principal porque el Udecona no guanyés, pero bueno, sí que te he de dir que penso que va ser bastant permisiu en una ampolla en pilotes dividides i en duels. Jo crec que van haver pues, faltes durant el partit i ara suposo que en la imatge que tu dius més crec que també després també hi ha un altre penal a Múria, segons me diuen els jugadors. Jo crec que l'àrbitre sincerament va ser molt permissiu en aquestes pilotes dividides on ells ja anaven en tot i crec que l'àrbitre no va saber frenar-ho, bueno, és que a banda no pitava ni faltava. Després, bueno, jo crec que això també va treure els meus jugadors una miqueta fora de partit en alguns moments, però no, gràcies a Déu pues, vam aconseguir després tornar a mantenir la calma i centrar-nos en intentar remuntar el partit i deixar l'àrbitre tranquil i que fes la seua, tot i que, torno a repetir, va ser bastant permissiu i va ser una miqueta, pues, bueno, crec que no va estar gens bé, però tampoc te diré que l'Ull de Cona no va aconseguir la promoció per culpa de l'àrbit, però... Vale. Ara estem veient l'acció que comentes del penal a Eric i probablement va poder existir quan Artur surt a la desesperada i hi ha contacte amb el jugador de l'Ull de Cona. En tot cas, seguim veient arribades, ocasions dels falduts que, faltant 5 minuts més l'afegit, aconseguien el 2-2 amb un gol d'Alan Bell que culmina amb encert. Es va intentar fins al final, però no es va poder assolir la victòria que era el que necessitava l'Ull de Cona, que no obstant, amb el 2-2 i l'empat que es produïa entre la Pobla i el Cambrils Unió, era equip de promoció d'ascens, però el gol de la Pobla al 93 va comportar la victòria de la Pobla i llavors va deixar fora a l'Ull de Cona. Juanjo, dos últimes qüestions. Una, el tema este del Cambrils des d'Ull de Cona, com l'heu viscut? Un Cambrils Unió que va anar per circumstàncies, va anar amb juvenils al partit de la Pobla, pel resultat i sent la victòria de la Pobla el 93 cal veure que els joves cambrilencs van vendre molt cara la derrota, però tot plegat com ho heu valorat des de Ull de Cona mentre ja observem les últimes ocasions del conjunt faldut per aconseguir el 2-3 ahir a l'ampolla, esta rematada amb el cap que evita Artur, el porter del conjunt ampollero. Com ho heu viscut tot plegat, Serrano? A veure, des d'Ull de Cona, perquè, bueno, jo tinc on... Me va parlar bueno, el president, no, Marc Laverne, el president de l'Ull de Cona, que durant la setmana, pues, el president del Cambrils se va posar en contacte i li va explicar pues, bueno, lo que havia passat i que estiguessin tranquils que el Cambrils aniria al camp de la Pobla a jugar i que ho donaria tot, però, bueno, per a no adulterar la competició i que intentar anar al camp de la Pobla a fer el seu partit i intentar guanyar-lo com tota la temporada. A partir d'ahir, jo el partit de la Pobla en el Cambrils no el vaig poder veure, però bueno, una mitat pel resultat i com va anar tot, pues, entenc que van donar-ho tot i van intentar pues, guanyar el partit, igual que ahir va fer l'ampolla contra nosaltres, que me sembla pues, supercorrecte que l'ampolla pues, intenté guanyar el partit. A partir d'ahir, pues, bueno, sí que és una miqueta tot una miqueta estrany, no? Però jo ahir ja no m'hi vull posar perquè no és... Ja tinc prou mals de caps aquí avui de Cona i, bueno, mals de caps. Ja tinc prou feina, només me falta jo ara anar mal pensant o que ha pogut passar o veure fantasmes. Vull dir, ha passat això, ells sabran els seus motius i ja està. Nosaltres, a veure, també depenien de nosaltres. Passa el que passa o el canvi, si com s'hagi agafat el partit, el fallo, diguéssim, se pot dir que el van fer nosaltres al no guanyar el nostre partit. A partir d'ahir,
d'aquí ho han viscut en naturalitat. Ells se van posar en contacte, van dir que intentarien guanyar la Pobla i fer el seu partit, i nosaltres pues, no mos queda altra que creurem-nos-ho, i crec que així va ser. Juanjo Serrano, míster de l'Ull de Cona, cal mirar la mitja botella plena, i la mitja botella plena és que l'Ull de Cona ha fet un temporadón i que té molt mèrit el treball que has fet com a míster i mantenint aquest equip a la part capdavantera de la taula. Clar, qui vulgui veure la mitja botella buida, doncs s'ha escapat la possibilitat de jugar una promoció que hauria estat força interessant també per al club, doncs s'ha quedat en portes. No obstant, jo penso que si abans de començar la Lliga parlen de que l'Ull de Cona fa aquesta temporada, jo crec que tots haguéssiu signat, Juanjo. Sí, la veritat que sí. Nosaltres vam parlar en la plantilla, pues bueno, pretemporada, pues bueno, sempre de marques objectius, pues bueno, alts, no? Sempre, no, l'objectiu no era la salvació, l'objectiu era quedar el més amunt possible, i pues bueno, vam parlar d'intentar quedar entre els cinc primers. Sí que és cert que les primeres jornades, pues bueno, quan la cosa no va bé, pues a lo millor los objectius o la meta te la tens que tornar a mirar i a lo millor tornar a repensar. Però bueno, gràcies a Déu, gràcies al treball de tots, jugadors, cos tècnic, directiva i l'apoyo dels aficionats, pues hem aconseguit l'objectiu d'estar entre els cinc primers i hem tingut opcions a l'última hora d'aconseguir objectius més grans, no ha pogut ser, però com bé dius tu, jo me quedo i la plantilla així, crec que també ho veu així, però hem de quedar en la botella mig plena, i qui la vulgui veure mig buida, pues és el seu problema. Jo de tristesa i de malestar no en tinc. Lo vaig tenir ahir quan vaig veure els jugadors plorant i pues bueno, decepcionat perquè no havíem aconseguit el que volíem, però a partir d'avui pues, en el cap penal i molt contents i molt orgullosos del que han fet. Espera estar-ho. Juanjo, per últim, ha renovat ja? No he renovat, però bueno, suposo que entre esta setmana i la que ve pues, mos assentarem i parlarem en la directiva i, bueno, en principi, tal com ha anat la cosa, jo a nivell personal estic molt, molt content i, bé, en principi no, crec que no hauria d'haver problema, no sé, a nivell directiva. Per part meva, si volen que continuï, la meva intenció seria seguir. Molt bé, míster, gràcies i hasta la pròxima, Juanjo. Vale, Michel, una abraçada. Igualment, Juanjo. Adéu. Bé, fins aquí l'anàlisi d'esta última jornada. Comentar que el Catalunya es va imposar al camp del Jesús i Maria en un partit en el que els locals van tindre la primera meitat dues lesions, la de Roger Solà i la de Raimon. Hi ha preocupació per l'estat dels jugadors, en el cas de Roger han d'esperar que se li pugui fer una ressonància quan baixi la inflamació i saber exactament quin és el diagnòstic, però van ser dos ensurts importants els que es van viure ahir durant la primera meitat. El Catalunya va fer el seu partit i es va avançar en dues ocasions amb l'1-2 que ja mantindria a la represa, tot i que el Jesús i Maria va ser quan va generar més oportunitats per haver pogut igualar o remuntar el partit. Un bon final per al Catalunya amb dues victòries consecutives. No acaba sent l'últim del grup el Jesús i Maria, que ja tenia els deures fets, una bona campanya en general, tot i este darrer resultat a casa. Parlar de que dins dels molts fitxatges que s'estan produint o gestionant, un dels que sona és Roger Solà, precisament, que es va lesionar ahir del Jesús i Maria i que podia incorporar-se al Tortosa Ebre. És un dels possibles fitxatges que podria fer l'equip d'entrenar Josep Balart. A poc, a mesura que passen els dies i les setmanes, anirem informant tant aquí a Minut 91 com al Mes Ebre de les novetats que es puguen anar produint en el mercat. I ja que parlem del Tortosa Ebre, per tancar el programa d'avui, comentar que dissabte, en un torneig solidari que es va fer a l'estadi Josep Otero, es va aprofitar l'ocasió també per presentar al nou patrocinador. Es tracta de l'empresa Cronospam. Veiem Simona, una fotografia en la que apareix el president de l'entitat del Tortosa Ebre, Maria Curto. Apareix també Mònica Cid en representació de l'empresa i l'alcalde Jordi Jordan, així com el regidor d'Esports
Víctor Grau. Es va fer, com dèiem, la presentació oficial del que serà el patrocinador del primer equip del Tortosa d'Ebre a partir de la temporada vinent. I fins aquí este programa dedicat a la segona catalana i principalment al campió, a la Sénia. Demà tornarem amb més informació i sobretot un programa interessant pel que fa al futbol dels veterans. En parlarem de la categoria, en parlarem de la temporada dels veterans a nivell de Terres de l'Ebre. Gràcies per l'atenció dispensada. Fins demà.